És l'entrada, la tropa trepa tremant traves que pugi a l'estrada i pidi, esperàveu l'LP, és pujada level D, no pots a més CBD, rata convergent ho sé, tu amb mi compta amb mi, que no et diguin ni si no tens money per la uni Joe, pocs s'endinsen dins del pou, del risc que visc nens on sou, no et relleu recercant flow, massa nen fotent raptou, estan sonant sense cap know-how i és how-how i no tinc preu jo, sé que em mireu, de raó també compta, a TV també és egotric tripular la barca, carta, estar, escolta, és música porca, és lleig calenta i calent, parla, he passat massa temps atrapat en estructures Educació digna en una terra lliure, dignitat i llibertat, compromís i lluita, organització fins a construir un nou model educatiu. Educació digna en una terra lliure. La nova campanya del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, que simbòlicament presentem avui a la seu de Convergència i Unió, als nuclis de Barcelona i Rodalies. Fruit d'un procés de reflexió i d'anàlisi del moviment estudiantil i la conjuntura social, econòmica i política que estem vivint actualment, se'ns fa necessari establir un full de ruta a seguir d'ara endavant, que respongui a les necessitats de les estudiants dels Països Catalans. Sabem que les nostres demandes i els nostres drets no seran ni escoltats ni presos seriosament. El model pel qual apostem vol trencar amb l'oligarquia econòmica que ens governa, la complicitat dels partits polítics en pro dels seus interessos i el pacte tàcit amb el full de ruta que du per objectius la mercantilització i la privatització. Som conscients que el contracte de venda de l'educació pública del nostre país fa temps que va ser signat, regalant el coneixement a les mans d'aquelles que sotmeten els interessos del gran capital. Portem massa temps resistint i responent, massa temps aixoplegant-nos sota la reacció als seus atacs. Ha arribat l'hora de proposar i de construir, de passar l'atac a nivell local, canviant la realitat propera de cada institut, de cada facultat, de cada centre educatiu d'arreu dels Països Catalans, per fer realitat les nostres demandes, per demostrar que són viables i necessàries, per fer realitat allò que demanem, apoderar-nos d'una vegada dels seus espais per fer-los els nostres, perquè la rendició no entra dintre els nostres plans. No restarem ni inactives ni callades, serem subjecte actiu, insubmís i desobedient, fins construir un sistema educatiu del poble i pel poble. Perquè tenim dret a decidir en tots els àmbits de la nostra vida, perquè estem fartes de veure com la nostra veu és ignorada i silenciada. Les estudiants decidim no aturar-nos davant el silenci al que ens condemnen, i és per això que durem les nostres reivindicacions aquí, a la seu de Convergència i Unió i allà on faci falta. Per una educació pública, lluny dels interessos privats que regalen la nostra educació, per una educació popular, al servei de les classes populars, per una educació catalana, en un marc dels Països Catalans i amb el català de llengua vehicular, per una educació antipatriarcal, que trenqui amb els rols de gènere i el binarisme sexual, per una educació de qualitat, allunyada de l'adoctrinament i que creï consciències crítiques, per una educació digna en una terra lliure, dignitat aquí i ara. Visca la terra! Lliure! Alerta Convergència!